I, evidentment, com diu el nostre lema, ja toca que se faci el colatge per la casa, ja toca. I hi haurà una cosa que em donarà molta satisfacció, que és que l'inauguraran els pares i les mares, i els xiquets i les xiquetes del Perro Alcázar, perquè Mario ja no serà l'alcalde. I vos vaig dir una altra cosa. Ho inauguraran ells perquè jo encara no he vist, no sé quina obsessió tenen en dir una cortina i li aparega el seu nom, Mario García o qui siga el conseller. Jo encara no he vist a ningú alcalde ni ningú conseller a la catxer del llom i tirar de pala per fer un colatge. Ho han inaugurat els protagonistes de veritat de l'escola, que són els pares i els xiquets.